Als Serrans ja fa 10 anys que celebren la nit dels ciris. Tot el veïnat hi participa. És una cita amb una programació cultural completa que vol ser un reclam per atraure turistes a esta zona de l'interior. Amb la nit dels ciris, Titaigües és una barreja de foscor i de llum amb els 24.000 ciris repartits en diferents places i barris de la localitat. Ya son 10 años, estamos muy contentos porque el evento va cogiendo forma. La verdad es que la noche más importante del año ya para Titaigües y la noche más bonita del año. La llum dibuixa diferents formes. Enguany no es podien oblidar de les Olimpíades. Cada racó sorprèn els visitants que venen a gaudir d'esta nit màgica. Me encanta mucho, soñaba 3 años para ver este buen, acogedor ambiente. Es la primera vez que estem així i estem supercontents de veure tal espectacle. Y nos han dado el palito para las velas, nos hemos hecho 300.000 fotos, genial. És una festa única al nostre territori amb una oferta cultural que va en augment. De fet, aquest any portem recital de poesia, banda de grups de música que ja estaven, llibreria, com és el cas d'Ubic, i després llocs de venta artesanal, que també són molt importants. Música, de poesía, evento, es que algo mágico. La relajación que hay, el buen ambiente. Un poble que acull en una nit que és molt important per a la localitat i que, a més, visibilitza tot el potencial d'este poble d'interior i de la comarca. Acabem per ara. Arriba Òscar